Aquestes cinc illes femenines són, arriben a la sisena tradició, per tant estem parlant d'any 2004, si no recordo malament, i aquesta vegada enguany doncs, es farà el diumenge 8 de març i per tant enguany també coincideix amb el Dia de la Dona Treballadora. Aquesta iniciativa impulsada des de l'IMD de Valldoreix doncs, fa 6 anys doncs, sempre ha tingut l'objectiu de promoure l'activitat física a la vila i compleix també una important funció social de recolzament a la dona dins l'àmbit de l'esport. Les 5 milles femenines de Valldoreix segueixen sent a dia d'avui una de les curses referents a Catalunya per corredores d'excel·lent nivell i per dones i nenes que simplement volen gaudir aquest dia d'una doncs, matinada esportiva pels carrers de Valldoreix, un bon entorn per poder córrer i per tant les nostres dones seran el dia 8 de març també les protagonistes d'aquesta jornada. Curiós, la federació, les llicències esportives que té, en les categories de promoció, que són les categories petites, alevins, infantils, cadets, té el mateix nombre de llicències de nois que de nois, de nens que de nens. En canvi, a partir de la categoria juvenil, júnior i promès i sènior, ja hi ha una gran davallada fins al punt de que la proporció és de 3-1. Això vol dir que hi ha una manca d'habitud en la pràctica esportiva per part de la dona que la fa deixar abans la pràctica competitiva, però que en aquest cas, com sempre, la competició també és festa i, per tant, respecte a l'údic, en qualsevol de les nostres manifestacions té molt de sentit. Per això, promoure curses que siguin només per dones, per nenes, em sembla que facilita que la noia s'acosti a la competició, s'acosti a la pràctica esportiva. Avui em penso que ningú dubta de la bondat de la pràctica esportiva, tant en el procés educatiu per la seva capacitat formativa com el seu aspecte lúdic, tant per joves com per persones grans. En primer lloc, volia felicitar-vos a tots i a l'Ajuntament per fer possible aquesta tasca tan important, tant com a esportista com a dona, i per altra banda, agrair-vos que m'heu escollit també aquest any per ser la que rebi l'homenatge de la cursa, i res, estic molt, molt agraïda, perquè trobo que és una tasca molt important, tant que ja com he dit, per la part esportiva, que no és tan important com la participació i una cursa especialment per dones, i justament aquest any que coincideix amb el Dia de la Dona, el dia 8 de març. I bueno, destacar el poc ressò que tenim dins de l'àmbit esportiu, que és important de destacar. Malgrat això, avui he rebut la trucada del club, que el dia 8 de març, el dia que celebra la cursa, ja està el campionat d'Espanya de cross i no podré assistir. Això és una sort.